Bona tarda a tots, benvinguts. Entenc que s'està veient, la pantalla amb la presentació de la jornada. Es veu bé, no? Sí, Perfecte. Vale, vale. Doncs sí. res, bona tarda. Benvinguts a aquesta jornada que estem organitzant des de l'oficina CLPIME d'Euricat, aquí a Girona. La jornada l'estem enfocant aquest concepte d'accessibilitat i l'estem enfocant des d'un concepte general, genèric. No, intentem ampliar el concepte, però al final la funció és de com els teus canals digitals, qualsevol organització, sigui petita, mitjana, gran, com podem fer que aquest canal digital sigui el màxim d'accessible des d'un punt de vista general, no? Per tant, hi ha un component funcional, no? De com ho podem fer per apropar millor a poder consumir aquests continguts dels teus canals digitals, no? I aquí, pues, els meus companys que participen a la jornada, pues, donarem un seguit d'idees, no? Llavors volem tocar temes de tecnologia, volem tocar temes pràctics, fins i tot temes de normativa, solucions, passos a seguir. Intentarem donar-li una bona pinzellada, no? Per veure com pensar aquests canals digitals des d'un bon inici, no? Des del moment en què el dissenyes, de tal manera doncs, que això després doncs, pugui ser o puguis tenir el màxim d'accessibilitat cap als teus usuaris, cap als teus clients. Vale? Llavors, bueno, primer de tot, de totes maneres em presento. Soc Lluís Surroca, soc del Centre Tecnològic Eurecat. Suposo que ja ens coneixeu com a Eurecat. Aquesta és la jornada una mica que estem presentant. Farem una petita pinzellada a l'inici per explicar l'oficina, què és l'oficina Acelera Pime i per què hi som i què estem fent i una mica quins serveis tenim. Després, doncs, sí que entrarem ja en matèria sobre la importància de l'accessibilitat des del concepte genèric i per què ara cada vegada està agafant més força, donar-li un altre sentit o ampliar el sentit del que ja tenia, no? I també tenim a l'agenda de Tothom Web, no? L'empresa especialitzada en temes d'accessibilitat per aquest tipus de canals, que ens donarà també un bon contingut i bona proposta de temes a tenir en compte a nivell de normativa, casos pràctics i qualsevol organització doncs, que vulgui afrontar un projecte de dir, ostres, el meu canal digital, com el puc fer jo més accessible? I això fins i tot des d'un inici, des del disseny mateix, doncs aquí la gent, tant el David com l'Ivan, ens donaran unes bones indicacions, no? Llavors deixarem al final un torn una mica de preguntes. De totes maneres, si teniu preguntes a través del xat les podeu anar posant, no? I llavors ja farem una mica de recopilatori. Si veiem que n'hi ha moltes, doncs ho aniríem fraccionant, no? Si no, les deixarem pel final. Vale? Les presentacions les tindreu totes, amb la qual cosa, diguéssim, tot aquest contingut se us enviarà, vale? No, en aquest sentit cap problema. Llavors, més coses. Bueno, comencem una mica per la pinzellada que sí que us volia explicar de l'oficina Celera Pime, no? Nosaltres, Eurecat, som centre tecnològic i estem participant d'aquest programa de redes, que és anomenat Acelera Pime, i tenim de quina manera participem? Doncs com a oficina Acelera Pime. El programa de redes és un programa a nivell de tot l'Estat i s'han configurat un seguit d'oficines Acelera Pime. Nosaltres som una de les oficines Acelera Pime aquí a la província de Girona. Creiem doncs, que és molt interessant. Per què? Perquè és un programa que va dirigit a autònoms, a micropimes, petites, mitjanes empreses, que el que busquen és, d'alguna manera, doncs, bueno, com totes les empreses, doncs, necessiten d'eines, no? I les tecnologies digitals són unes eines, i l'oficina el que pretén és una mica ajudar doncs, a que cada vegada més doncs, puguin adoptar aquest tipus d'eines, no? Llavors, l'oficina adopta un rol d'acompanyament, de donar resposta, de resoldre dubtes, de veure quins propers passos doncs, hauria de seguir les diferents organitzacions, siguin petites, grans o mitjanes, independentment de la seva mida, no? Intentem o veiem que les eines digitals es poden acabar adaptant a cada casuística, no? Llavors, doncs, el programa va d'això, va d'ajudar a la transformació digital i nosaltres, com a oficina de la PIME, tenim la nostra activitat aquí a Girona. Vale? Llavors, com ho fem?
doncs tenim una sèrie de recursos i serveis. Tots són gratuïts, no s'ha de pagar res i ho posem a disposició de les empreses i les organitzacions. Nosaltres, com a centre tecnològic, ens dediquem a una activitat de recerca, però per nosaltres això és com poder anar d'alguna manera transferint aquest coneixement que tenim cap a vosaltres, cap al territori. A nivell de recursos, si comencem, per exemple, pels recursos, tenim les jornades. Doncs la jornada d'avui forma part d'aquest programa de jornades. N'hem fet ja unes quantes. Per exemple, el proper 15 de juliol, d'aquí un parell de setmanes, tenim un webinar també previst. En aquest sentit, la temàtica va dels famosos ERPs, no sé si tothom és conscient d'aquestes inicials, els ERPs, sistemes de gestió corporatius de les empreses, que a vegades porten molts maldecaps quan te'l vols instal·lar a casa teu o vols canviar l'ERP a casa teu, a cada empresa. Llavors, farem una sessió especialitzada en aquest tipus de temàtica per veure quines coses o què hauries de tenir en compte a l'empresa que desitgi fer un canvi o vulgui implantar una nova solució d'ERP de gestió de la seu negoci. Llavors, anem traient, veureu a la web, un seguit de jornades que anem programant. Llavors, a banda d'això, també tenim el laboratori. Nosaltres físicament, com a centre tecnològic, estem repartits a Catalunya, però tenim instal·lacions a Girona, estem concretament al Parc Científic, allà a la Creueta, i el laboratori de fabricació d'impressió 3D està allà. És un laboratori amb maquinària especialitzada en temes d'impressió, printing 3D, fabricació additiva, i ajudem a les empreses a acostar-se a aquest tipus de tecnologies i fins i tot a poder treballar primeres proves de concepte, imprimint ja fins i tot components en 3D de possibles prototips que li pugui interessar a l'empresa. És un recurs que posem a disposició de manera gratuïta a les empreses i organitzacions. També tenim un concepte de vigilància tecnològica en forma de butlletins mensuals. Intentem mantenir una mica el ritme aquest, una mica desenfrenat, de tota la part de tecnologies digitals, intel·ligència artificial i tot plegat. Doncs intentem cada mes treure una mica un recull de tendències, notícies que puguin ser interessants. També estem treballant un mapa de proveïdors locals, proveïdors de Girona de serveis digitals, que d'alguna manera, d'aquesta manera també ajudem a que gent que pugui tenir necessitat de serveis pugui accedir aquí en el mapa i podeu contactar amb proveïdors de la zona. Això és pel que fa a recursos. Llavors, pel que fa a serveis, tenim serveis ja més especialitzats, personalitzats a les empreses, en funció una mica de cada casuística. Tenim 3 tipus de serveis principals. Tenim un primer servei que l'anomenem de primera orientació o d'assessorament. El que busquem aquí és dir, ostres, l'empresa pot tenir una necessitat concreta, té una realitat, té un dubte, té un punt que ha de resoldre, no sap com fer-ho, doncs ens fa una consulta. Nosaltres estem aquí per intentar resoldre el màxim de temes i en plan finestreta de dir, ostres, si tu tens qualsevol dubte en temes de digitalització, doncs consulta'ns i adreça'ns a nosaltres perquè intentarem donar-te resposta. Llavors és molt personalitzat a un tema molt concret de l'empresa. Llavors tenim els serveis de diagnosi, que aquests ja són més generals, però tenim el general de transformació digital i per temàtiques. Però aquests són serveis que generalment són 2 sessions amb l'empresa. Llavors intentem a la primera sessió entendre la realitat de l'empresa i fer una foto de quin punt està, quina és la seva situació, quins recursos té, quines eines tecnològiques té, i a partir d'aquí dissenyar un pla d'actuacions, de propers passos, que creiem que en funció de la seva situació i del seu negoci, ostres, mira, seria interessant que fessis això, això i això altre. Llavors és com poder treballar uns propers passos amb l'empresa, però adaptada a la seva casuística, a les seves necessitats. I això ho podem fer a nivell general de digitalització o també ens podem enfocar en tema d'ajudes o en tema de dades, d'assistents IA, d'automatització, de robòtica, ciberseguretat. Aquí hi ha moltes temàtiques, però veiem cada cas en particular i llavors adaptem el servei. I llavors, finalment, també tenim un altre servei, que és el de mentoria, i en aquest cas va més enfocat a emprenedors, però el servei també va d'això, va d'entendre la realitat de l'emprenedor i a partir d'aquí poder-lo, entre cometes, acompanyar, fer un push de dir, ostres, què hauries de fer a partir d'ara? I aquí ens adaptem, en el cas de l'emprenedor,
ens adaptem al seu nivell de maduresa. No és el mateix un emprenedor que encara està pensant la idea, a un emprenedor que ja té un model de negoci més o menys establert, a un emprenedor que ja té la seva activitat i ja està operant i el que necessita és ser eficient i veure com les eines l'ajuden a escalar en volum, no? Bueno, té ja una realitat ja més avançada i aquí cal resoldre ja temes més concrets, no? Llavors ens adaptem una mica també a la realitat de cada cas, no? Aquest seria una mica el portfoli, una mica el catàleg, el petit catàleg que tenim, que oferim de manera, bueno, disponible a tothom que se'ns vulgui adreçar i nosaltres encantats de poder oferir aquest tipus de serveis, aquest tipus de recursos. Llavors, nosaltres ens posem a la vostra disposició per poder oferir-vos aquests serveis i per fer-ho, doncs també és molt fàcil. Dos coses. O bé per adreça per correu electrònic que teniu aquí, o a través del QR, el formulari de contacte en la web, i a partir d'aquí nosaltres, una vegada tenim aquest input, nosaltres ja els posem en contacte amb vosaltres i ja entrem a poder doncs, treballar o a fer qualsevol dels serveis que hem vist abans. Vale? Llavors ho fem molt fàcil i simplement fem-nos-ho saber i nosaltres us donem resposta. D'acord? Llavors, la pinzellada de l'oficina que és i què fem seria això. Per la meva banda, doncs, evidentment, esperar que la sessió d'avui sigui el màxim de beneficiosa per vosaltres i que us pugui donar resposta a dubtes que tingueu. Donaré pas a la meva companya l'Anna, no? que ens farà aquest concepte més gran, no? D'accessibilitat i perquè cada vegada més doncs, és més important i una mica doncs, per seguir o per estar cada vegada més proper als teus usuaris i als teus clients, no? Perquè al final una mica és això, vull dir, és apropar-te als teus clients, no? Anna, ara sí, et dono pas a tu, comparteixes tu, no, Anna? Sí, gràcies. Veieu la pantalla? Sí. D'acord. Doncs primer, abans de tot, bona tarda a tothom. Moltes gràcies per ser aquí i, com deia en Lluís, espero que aquesta jornada sigui útil i, sobretot, que marxeu amb idees que pugueu aplicar als vostres negocis des de demà mateix. Per aquells que encara no em coneixeu, soc Anna Picanyol, consultora de transformació digital d'Eurecat i formo part de l'oficina Accelera Pime Girona. I ara sí que entraríem en matèria. Bé, quan preparem una jornada com aquesta, la primera pregunta que sempre ens fem és la mateixa. Per què hauria d'interessar aquest tema a una empresa? Perquè, siguem sincers, quan sentim parlar d'accessibilitat digital, molts pensem immediatament en una cosa molt concreta. Pensem en discapacitat, pensem en una normativa, pensem que és un tema molt tècnic o fins i tot pensem això a la meva empresa no li afecta. I avui m'agradaria intentar demostrar-vos que probablement sí. De fet, començaré amb unes preguntes molt senzilles. Quants de vosaltres heu reservat alguna vegada un hotel per internet? Quants de vosaltres heu comprat algun producte online durant l'últim mes? Quants, abans d'anar a un restaurant, heu consultat la carta o les fotografies de l'establiment dels plats des del mòbil? Quants busqueu horaris d'un comerç abans de sortir de casa? O quants, abans de decidir-vos per una empresa, consulteu primer la seva web, xarxes, ressenyes... Jo m'atreveixo a dir que pràcticament tots. I això és molt interessant perquè vol dir que els canals digitals ja no són un complement del negoci, sinó que moltes vegades són la porta d'entrada. Abans, una persona coneixia una empresa perquè passava per davant del local. I avui la coneix perquè apareix a Google, perquè se l'ha recomanat ChatGPT, perquè l'ha sortit recomanada alguna xarxa. Abans preguntaves l'horari per telèfon, avui et busques a web. Abans demanaves informació presencialment i avui esperes trobar-la en menys d'un minut des del mòbil. De fet, hi ha una dada que és molt interessant, que és que més del 90% dels consumidors consulten informació online abans de prendre una decisió de compra o de contractació d'un servei. És a dir, que encara que el vostre negoci sigui completament presencial, la vostra primera impressió continua sent digital. Pensem, per exemple, en un allotjament. Una família vol passar un cap de setmana a Girona. No comença entrant a la recepció, comença buscant a Google, després entra a la web, mira les fotografies, consulta el servei, busca el preu, intenta reservar. En qüestió d'uns 5 minuts ja s'ha fet una idea de l'establiment. I el mateix passa amb un restaurant.
amb una clínica, amb una empresa industrial, amb una assessoria, amb pràcticament qualsevol negoci. I aquí apareix una idea molt important, perquè moltes vegades dediquem molt temps a cuidar l'experiència que oferim quan el client ja és de nosaltres. Però què és el que passa abans? O sigui, quina experiència té aquesta persona quan entra a la nostra web, quan intenta contactar, quan vol descarregar un document, quan intenta omplir un formulari, quan vol fer una reserva, quan vol trobar un telèfon, quan intenta comprar. Perquè si aquesta primera experiència és complicada, és molt possible que la segona ja no hi arribi mai. I és per això especialment que normalment ni tan sols ho sabem. Perquè el client no truca per dir-vos perdó, he marxat perquè no trobava el botó o no t'envia un correu dient el formulari era massa complicat o no et presenta una reclamació. Simplement marxa i prova una altra opció. I això, o sigui, és que es passa a tots. Qui no ha abandonat alguna vegada una compra perquè el procés era massa llarg? Qui no ha tancat una web perquè costava molt trobar la informació? Qui no ha canviat d'hotel perquè el sistema de reserves no acabava de funcionar bé, no? Per això, quan avui parlem d'accessibilitat digital, no només parlarem de complir una normativa, parlarem de clients, parlarem d'experiència, parlarem de confiança, parlarem de servei i també, òbviament, parlarem del negoci. Perquè fer més accessibles els canals digitals no consisteix només en eliminar barreres, sinó que consisteix també en facilitar que qualsevol persona pugui arribar fins als nostres serveis d'una manera més fàcil, més intuïtiva i més còmoda. I aquest és precisament el punt de partida de tota la jornada. Abans d'entendre què diu la normativa, abans de veure casos pràctics, abans de parlar de solucions, necessitem entendre per què aquest tema importa. I sobretot, per què també empreses que fins avui probablement no s'havien plantejat parlar d'accessibilitat digital. Llavors, ara que ja hem vist una mica per què aquest tema ha arribat per qualsevol empresa, anem a fer un petit pas més. Què és exactament una barrera digital? Quan sentim la paraula accessibilitat, com deia, és molt habitual que el servei faci una associació immediata, discapacitat. I és evident que aquesta relació existeix. Però l'accessibilitat és molt més àmplia que tot això. Segons l'Organització Mundial de la Salut, hi ha aproximadament un 16% de la població mundial que viu amb algun tipus de discapacitat. Això són més de 1.300 milions de persones. És una de cada 6. Ara bé, l'accessibilitat no beneficia únicament aquest 16%, sinó que beneficia pràcticament tothom. I aquí he posat alguns exemples. Imaginem una persona gran. No té cap discapacitat reconeguda, però cada dia hi veu una mica menys. Necessita més contrast, llegeix més lentament, els botons que són molt petits li costen. Aquesta persona també es beneficia d'una web més accessible. Per altra banda, també podem imaginar una persona que s'ha trencat un braç. Durant unes setmanes només pot fer servir una mà. I una acció tan senzilla com omplir un formulari, fer una reserva, convertir, no? O sigui, fer 4 clics, es pot convertir en una experiència molt més complicada. Ara pensem en una mare o un pare que porta un cotxet, una bossa, el mòbil i està intentant reservar una activitat mentre està esperant el tren. No té cap discapacitat, però només té una mà lliure i aquesta persona també necessita que aquest procés sigui fàcil. O pensem en nosaltres mateixos, no? Qui no ha intentat consultar una web des de la platja amb el sol reflectint en la pantalla, no? De cop descobrim que aquell contrast tan bonic que havia fet el dissenyador, doncs potser no era tan bona idea. O una altra situació molt habitual, que és quants de vosaltres mireu vídeos sense so. Al tren, mentre estem esperant algú, al vespre quan algú ja dorm. Els subtítols que inicialment es van desenvolupar per facilitar l'accés a persones amb discapacitat auditiva, avui els fem servir tots. Aquest és un molt bon exemple d'una idea que m'agradaria que tots ens emportéssim avui. Quan una experiència és més accessible, acostuma a ser també una millor experiència per tothom. Però ho baixem una mica més a la realitat. No? Imaginem una empresa de qualsevol de vosaltres. Tenim una web, ens sembla moderna, ens agrada, fa anys que funciona i no rebem queixes. Tot sembla correcte. Ara imaginem que una persona entra en aquesta web per reservar un servei. No troba el botó, el formulari li demana massa informació, el calendari no funciona bé des del mòbil, la informació important està una mica amagada, les fotografies no tenen cap descripció sota i els colors tenen poc contrast. Cap d'aquests problemes per separat sembla gaire greu, però si junts genera una cosa molt important que es diu fricció. No? Què fem les persones quan trobem fricció? Esperem, tenim paciència, busquem el telèfon, intentem una segona vegada. La realitat és que normalment no. Canviem de web.
Hi ha estudis d'experiència d'usuari que mostren que els usuaris decideixen en molt pocs segons si continuem navegant o abandonem una pàgina. I en comerç electrònic sabem també que un procés de compra massa llarg o massa complex incrementa notablement l'abandonament del carret. És a dir, que no sempre perdem clients perquè el nostre producte sigui pitjor. Moltes vegades el perdem perquè el camí fins al producte és massa complicat. I aquí apareix una altra idea molt interessant, que és quan pensem en accessibilitat, solem imaginar grans desenvolupaments tecnològics, tota una infraestructura, però moltes vegades les millores més importants són sorprenentment senzilles. Un text més clar, un botó més visible, una estructura més ordenada, un formulari més curt, un vídeo amb subtítols, una informació que abans estava amagada i ara és més fàcil de trobar. No estem parlant només de tecnologia, també estem parlant de disseny, de comunicació, de servei i, sobretot, d'entendre com es fan servir els nostres canals digitals persones molt diferents entre elles. Per això, a mi m'agrada dir que una barrera digital no és només un problema tècnic, és qualsevol obstacle que t'està impedint que una persona faci allò que ha vingut a fer. Reservar, comprar, demanar informació, posar-se en contacte o simplement entendre què està oferint una empresa. I quan una persona no ho aconsegueix, la barrera és seva, però l'oportunitat perduda és nostra. Llavors, per què aquest tema és cada vegada més rellevant? Doncs fins ara hem parlat de què és una barrera digital i hem vist també que l'accessibilitat no és un tema exclusiu de les persones amb discapacitat, però hi ha una altra pregunta molt important, que és per què ara n'estem parlant tant? Per què aquest tema cada vegada apareix en més jornades, més congressos, més mitjans de comunicació i més estratègies digitals? Des del nostre punt de vista hi ha 4 grans motius, i 5, però tots tenen molt a veure amb la manera com estan canviant les empreses i també els clients. El primer és que estem vivint en una societat que és cada vegada més digital. Això sembla una obvietat, però moltes vegades no ens parem a pensar què significa realment. Fa només uns anys, moltes empreses competien principalment pel seu producte. I avui també competeixen per la seva experiència digital. Pensem en qualsevol negoci. Un hotel, restaurant, clínica, un comerç, una acadèmia. Abans que un client que entri per la porta, com deien, ja t'ha visitat la web, ja ha consultat a Google, ja ha llegit ressenyes, ha mirat fotos, ha buscat opinió i possiblement ja ha decidit si aquest negoci li transmet o no li transmet confiança. És a dir, la primera experiència en moltes empreses no és física, és digital. I això fa que qualsevol petita fricció tingui molt més impacte que fa 10 anys. El segon motiu és que els clients han canviat i segurament nosaltres també. Quan una web és lenta, marxem. Quan un formulari és massa llarg, no insistim, l'abandonem. Quan no trobem una informació, no estem buscant 10 minuts, abandonem. Obrim una altra pestanya, busquem una altra alternativa, etc. Ens hem acostumat a experiències digitals que són molt senzilles, que en 2 clics pots reservar un hotel, comprar un bitllet d'avió, fer una videotrucada, pagar amb el mòbil i sense adonar-te, també les expectatives les hem elevat. I això afecta a totes les empreses, no només a les plataformes digitals. O sigui, absolutament tothom, un petit comerç, empresa familiar, allotjament rural, una administració, perquè tots comparen experiències. O sigui, no només estan comparant el producte. I el tercer motiu és que la societat també està canviant. Europa és una societat cada vegada més envellida i cada vegada hi ha més gent i més persones grans que fan servir internet. I això és una molt bona notícia, però també implica noves necessitats. Mides de lletra, contrastos, navegació senzilla, informació més clara. I a això hi hem d'afegir les persones amb discapacitat permanent, que són persones amb discapacitat, les persones amb discapacitat temporal, les persones que utilitzen la tecnologia de suport, persones que naveguen exclusivament des del mòbil, persones que tenen una connexió lenta, persones que no dominen especialment la tecnologia. Quan dissenyem un servei digital, no l'estem dissenyant per un únic tipus d'usuari. L'estem dissenyant per persones molt diferents i això obliga a pensar d'una altra manera. El quart motiu seria el tema d'intel·ligència artificial i també el tema de la normativa, perquè la normativa evoluciona i les empreses volen saber com això afecta. No entraré en detall això perquè després estan en David i l'Ivan, que ens explicaran aquesta part molt millor que jo, però sí que és important entendre una cosa, que és que la normativa no apareix perquè sí. Normalment arriba quan una necessitat social ja fa temps que existeix. Primer canvia la societat i després canvien les expectatives, després apareixen les bones pràctiques i finalment tenim una regulació. Per tant, no ho hauríem de veure com un punt de partida, sinó com una conseqüència. Llavors, hem parlat de clients, de barreres, de canals digitals i de com la societat està canviant.
També estem veient que no és un tema exclusiu de grans empreses, sinó que és un tema que afecta qualsevol organització que tingui web, formulari, sistema de reserves, etc. No? Però arribat a aquest punt és molt normal que aparegui aquesta pregunta de per on començo. No? Perquè quan parlem d'accessibilitat digital és molt fàcil imaginar que estem parlant de grans projectes, com deia, i el que ens hem de preguntar bàsicament és on tinc les meves principals barreres. No? Potser el problema és un formulari, és un procés de reserva, és un PDF que ningú pot llegir, és un vídeo que no té subtítols, una informació que costa molt de trobar, un botó que només nosaltres sabem on és, perquè fa anys que convivim a aquella web, que això també passa molt, no? Quan més t'acostumes a alguna cosa, menys veus la teva barrera. No? O sigui, els propietaris d'una empresa coneixen perfectament quins són els canals digitals, com funcionen, com va el pas A, el pas B, però els clients no. Per això és tan important que ho mirem amb uns altres ulls. No? Estàs invertint en una comunicació més clara, en una experiència, en processos senzills, amb menys abandonament, més confiança i, sobretot, amb més conversió, que és el que ens interessa. Perquè una web més clara acostuma a funcionar millor, un formulari més senzill acostuma a generar més contactes, un procés de reserva que sigui més intuïtiu acostuma a reduir abandonament i una informació més accessible redueix consultes. És a dir, moltes millores que fem pensant en accessibilitat acaben millorant el servei per totes les persones que ho visiten. Hi ha una cosa que és que hi ha coses diferents, no? O sigui, una cosa és entendre per què aquest tema és important i l'altra és entendre què diu la normativa, a què afecta, quins errors es continuen repetint a moltes webs, etc. Llavors, per parlar d'això, avui tenim dues persones que hi treballen cada dia, que són en David Sabater, la CEO de Tothom Web, i l'Ivan Novegil, que és consultor en accessibilitat digital. Ells ens ajudaran a aterrar tots aquests conceptes amb exemples reals, situacions que probablement coneixeu. Així que, David, Ivan, quan vulgueu. Genial, mil gràcies. Bueno, abans de res, moltes gràcies a Eurocat i a Sereda Prima per haver-nos convidat en aquesta sessió d'avui. I merci, Anna, per aquesta introducció que ha sigut molt completa i molt amb la línia del que intentem explicar sempre i del que intentem transmetre en les nostres xerrades, de que l'accessibilitat és un tema no només de persones amb discapacitat, que evidentment sí, sinó que és un tema que afecta a tots els usuaris. En qualsevol moment de la nostra vida podem ser usuaris de l'accessibilitat. De fet, es calcula que el 80% de les persones acaben utilitzant l'accessibilitat en un moment o altre. Per tant, és un tema transversal a totes les persones. Us comparteixo la presentació retallada. Val, perfecte. En principi ja l'esteu veient, oi? Genial. Aviam, encara el que no la veig soc jo. Perfecte. Doncs res, abans de res, una petita introducció de qui som i què fem. Com ha comentat, soc en David, soc el gerent, el CEO de Tothom. Ens deim Tothom Web des de fa 15 dies, hem canviat el branding i hem fet el web i ho hem deixat només amb Tothom, perquè quan vam començar fa 15 anys sí que ens dedicàvem molt focalitzats a el que era accessibilitat de web, però això ha anat evolucionant i ara ja oferim un servei molt més ampli, molt més transversal a qualsevol actiu digital. Per tant, ja el web ens limitava una mica i el que oferim és accessibilitat a tots els nivells digitals, sigui pàgines web, sigui aplicacions mòbil, documents, vídeos, àudios, qualsevol actiu que sigui en format digital, nosaltres podem ajudar i col·laborem en fer-ho més accessible. I això ens ha portat a ser la primera empresa acreditada oficialment per certificar l'accessibilitat a Europa. Ara, fa un temps n'hi ha alguna més, em sembla que són 2 o 3 que podem certificar-ho tot, però nosaltres vam ser la primera i continuem sent un referent en aquest sentit, i això ens ha portat també a treballar amb tot tipus de clients de tots els àmbits i de tots els sectors, des d'empreses de retail com Inditex, empreses energètiques com Iberdrola, Nespresso, Planeta, i empreses de formació, universitats, tot tipus d'universitats, la UAB, la UOC, la Pompeu Fabra, la Pharma, governs, evidentment tota l'administració pública fa molts anys que es posa a les piles i ha treballat a tots els nivells, organitzacions més del sector social com pot ser la UNESCO. En definitiva,
comparteixo el Barça, el Welling, comparteixo aquesta transparència, no tant per transmetre amb qui ha treballat, que evidentment també està bé que sapigueu amb qui treballem i qui està fent les coses bé, sinó per deixar una cosa clara, que l'accessibilitat és un tema transversal, que afecta a tothom. Fa uns anys era un tema que pràcticament només l'administració pública se'n preocupava, però ja portem uns quants anys, des que hi ha hagut noves lleis, sobretot, que ara les veurem, que l'empresa privada també s'ha posat les piles i és un tema que afecta a tot tipus d'empresa privada, a tot tipus d'administració pública també, i de totes les mides, excepte les molt, molt, molt petites, les micropimes, les microempreses, tota la resta d'empreses estan obligades per llei a ser accessibles si entren dintre dels sectors que veurem després, però que realment afecta pràcticament tothom. Però més enllà de la llei, també m'agrada destacar diverses coses, que és que l'accessibilitat és molt important i a diferència d'altres lleis que poder són més burocràtiques, més de temes més això, no? De compliment legislatiu, però que no aporten gaire res, les lleis d'accessibilitat sí que es fan perquè hi ha unes persones a darrere, perquè hi ha una gent a darrere que realment necessita l'accessibilitat, com veurem ara després amb el meu company, amb l'Ivan, que us farà una mica de demo. I a més, l'accessibilitat és un tema que més enllà dels requisits legals, egoistament, diguéssim, com a empresa també convé ser accessible per diversos motius. El primer i el més evident per un motiu econòmic, que és que quan nosaltres som accessibles arribem a un mercat de persones molt, molt, molt més ampli. Si jo tinc una pàgina web accessible, si jo tinc una aplicació mòbil accessible, hi haurà una sèrie de persones que la faran servir, que la podran fer servir, que si no la tinc accessible no la podran fer servir. I quanta gent és això? Doncs moltíssima. Si pensem, per exemple, només persones amb problemes de visió, al món hi ha 285 milions de persones amb problemes de visió, que per tant necessiten directament que el nostre entorn digital sigui accessible per poder-lo fer servir. Això és tot els Estats Units, de tamany. I si ens anem a persones amb discapacitat, com la que comentava abans, que hi ha l'Anna comentava que hi ha com un 16% de persones amb discapacitat, estem parlant d'una població equivalent a tot Xina o una població equivalent a 4 vegades a Europa, 4 vegades als Estats Units o 2 vegades a Europa. Per tant, estem parlant d'un volum d'usuaris de l'accessibilitat increïblement gran, que en altres temes no els deixaríem de banda i en canvi en accessibilitat, per algun motiu, els estem deixant de banda i per tant són clients potencials que no estem adreçant. I no només això, no només són clients potencials, sinó que són clients fidels. Quan nosaltres oferim un bon servei, el client el retenim i fa servir la nostra tecnologia i fa servir els nostres serveis. Un exemple molt clar que li van explicar sempre és la taxa de persones amb discapacitat visual que fan servir iPhone, que és molt, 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 molt més alta que la taxa de persones que fan servir iPhone d'usuaris en genèric. I per què és això? Doncs perquè iPhone va ser el primer telèfon accessible. Apple, en el seu moment, va fer una inversió molt gran en accessibilitat, va adaptar els seus terminals perquè fossin accessibles i això va fer que les persones cegues fessin servir iPhone, perquè era l'única opció que tenien en aquell moment. I passats els anys, que no sé quan fa de l'iPhone, potser fa 20 o 30 anys, doncs els usuaris invidents continuen fent servir iPhone. Per tant, és un mercat potencial de persones molt fidel, que ha seguit fidel a la marca que ha fet bé les coses i que ha aplicat l'accessibilitat. El mateix ha passat, per exemple, amb bancs. La Caixa en el seu moment va fer una inversió molt gran en fer els caixers accessibles, en que funcionessin per veu, etc. I això va fer que molts usuaris passessin a ser d'aquest banc i al llarg dels anys moltíssims usuaris continuen sent d'aquest banc quan potser podrien fer servir altres alternatives amb millors condicions o el que sigui, però al final van captar una sèrie de clients que s'han mantingut fidels. Per tant, més enllà que hi hagi unes lleis que ens obliguin, a nivell econòmic, a nivell purament empresarial, ens interessa ser accessibles per al simple fet que accedim a moltes més persones. També per un tema de posicionament, que quan nosaltres fem actius digitals accessibles, pàgines web accessibles, Google o altres cercadors ho promocionen. Per tant, en igualtat de condicions, la nostra pàgina web estarà molt més ben posicionada si és accessible que no pas si no és accessible. Per tema de responsabilitat, que al final també acaba impactant en com els usuaris ens perceben. Si nosaltres som accessibles, demostrem com a empresa
que ens preocupem per la societat, que ens preocupem per les persones, que intentem fer les coses bé i al final això acaba revertint en una millor imatge de marca, en una millor percepció de la nostra empresa i, en definitiva, doncs, també en més públic, en més rendiment, amb més beneficis. I, per últim, un tema d'experiència d'usuari. L'accessibilitat no deixa de ser una experiència d'usuari portada una mica més a l'extrem, on garantim que tothom, en qualsevol situació, en qualsevol entorn, en qualsevol dispositiu, en qualsevol pantalla, pugui fer servir els nostres actius digitals. Per tant, quan nosaltres fem una pàgina accessible, estem assegurant una bona experiència per tots els usuaris, tal i fa si tenen una pantalla gran, si tenen una pantalla petita, si no tenen pantalla, si fan servir ratolí, si fan servir teclat, si veuen, si no hi veuen, si senten, si no hi senten, si tenen mobilitat, si són una persona gran amb els problemes propis d'una persona de la tercera edat. Al final, quan nosaltres fem les coses accessibles, el que fem és garantir que tothom pot accedir als nostres continguts i, per tant, estem donant una millor experiència d'usuari a tots els usuaris. I això acaba revertint un altre cop en una millora de l'empresa, dels clients que tenim, de la conversió, de totes les mètriques econòmiques. Per tant, abans d'entrar en el que seria la legislació, volia fer aquest petit apunt que el tema de l'accessibilitat no només és un imperatiu, que ara veurem que sí, que és un imperatiu legal, sinó que convé fer-ho fins i tot encara que legalment no ens ho requereixin, perquè egoistament o empresarialment, com li vulgueu dir, ens convé. I ara sí, anem al que seria la normativa de la legislació i intentaré desgranar les diferents lleis que hi ha, perquè n'hi ha moltes i cada una afecta d'una manera diferent. Per tant, el que faré jo és dir els diferents casos en què les lleis afecten, a quines empreses les lleis afecten, i si algú de vosaltres té dubtes de si esteu o no esteu dintre de la llei, si us aplica o no us aplica, si voleu llavors deixeu un missatge o en el torn de preguntes o fins i tot una altra estona ens envieu un correu, no hi ha cap problema, també estem aquí per ajudar. Qualsevol dubte, doncs ens ho comenteu i mirem el vostre cas concret si realment us aplica o no us aplica la legislació actual. D'entrada, dir que hi ha unes legislacions que són d'àmbit europeu i que aquestes legislacions, en el cas de l'empresa privada, comporten sancions. I cada país posa unes multes diferents, que són acumulatives, a més, si treballeu a diferents països de la Unió Europea, i que poden arribar a suposar fins i tot el tancament de l'activitat econòmica. És un cas molt extrem, evidentment, seria un incompliment flagrant, greu i reiterat de l'accessibilitat, però la llei contempla fins i tot el cas del tancament de l'activitat econòmica i, si no, el que contempla són una sèrie de multes progressives a mesura que anem incomplint o de la gravetat de l'incompliment en quant a l'accessibilitat. Per tant, no és una broma, l'accessibilitat és una cosa molt sèria i Europa s'hi ha posat molt seriosament en aquest tema i per això una mica s'encén a parlar aquests dies perquè realment estan fent un impuls molt gran en garantir que tot sigui accessible. A nivell de lleis, quines lleis tenim en vigor ara mateix en el nostre territori? D'entrada tenim la llei, la norma europea 2016-2102, que és una llei que fa Europa l'any 2016 i que li diu als països membres que han d'implementar en el seu ordenament jurídic, els hi dona un marge per implementar-ho, Espanya l'implementa en el que seria el Real Decret 1112-2018 i un cop implementat es dona també un període de carència fins que no entra en vigor, que això és el 2020. Per tant, aquesta llei, el Real Decret 1112-2018, o l'equivalent que sigui en els diferents països europeus, cada país europeu té la seva norma, i ja està en vigor des de fa 6 anys gairebé, va ser el setembre del 2020, per tant, gairebé 6 anys que està en vigor. I aquesta norma a qui obliga? Obliga a l'administració pública, qualsevol administració pública ha de ser accessible en base a aquesta norma, i per empresa privada obliga en 2 casos aquesta norma. Obliga l'empresa privada que ofereix serveis públics, via subcontractació, via conveni, hospitals públic-privats, serveis, qualsevol tipus de servei formatiu, educatiu, d'empresa privada que té un conveni, un consorci o una subcontractació de serveis públics, o bé també obliga a qualsevol pàgina web que hagi estat finançada directament amb diners públics. Per exemple, ara aquests dies hi ha el kit digital, que és uns diners que es donen d'uns fons europeus
per desenvolupar pàgines web, per millorar pàgines web, etc. Com que aquestes pàgines web han rebut diners directament dels fons públics, aquestes pàgines han de ser accessibles en base a aquesta norma europea 2102 o, en el cas d'Espanya, per al Real Decret 1112-2018. Això pel que fa en aquesta primera llei de ja fa 6 anys. I què vol dir ser accessible? Doncs en aquesta mateixa llei es va definir el que és l'estàndard d'accessibilitat europeu, que és aquesta norma europea EN 301-549, que en el cas d'Espanya és la UNEN, que simplement és la traducció, una norma UNE, però al final és exactament el mateix. I aquesta norma europea, la 301-549, el que fa és agafar les normes internacionals d'accessibilitat, que probablement us sonin una mica més, que són unes normes que es diuen WCAG, Web Content Accessibility Guidelines, i les inclou dintre l'articulat de la norma europea i ho amplia. Per tant, si vosaltres esteu fent una cosa accessible en base a les normes WCAG, no vol dir que estigueu complint la norma europea. Estareu complint una part molt important de la norma europea, però cal fer algunes cosetes més. És a dir, la norma europea és una ampliació del que és les WCAG en el 2.1 doble A. D'acord? Això en parlarem més endavant perquè de les WCAG hi ha hagut novetats i això també comportarà canvis en la normativa europea. Però a dia d'avui la norma que ens hem fet tots plegats és la 301-549, que perquè us quedi és equivalent més o menys a les WCAG 2.1 doble A. D'acord? Però això no para. I aquestes normes europees, igual que fan una norma per l'administració pública, que ja fa 6 anys que està en vigor, fan una norma per a l'empresa privada, que és aquesta 29882, que es coneix com la European Accessibility Act, que el que ve a dir és més o menys el mateix que deia per l'administració pública, però per l'empresa privada. Europa publica la norma, dona un temps als estats membres per transposar-la. En el cas d'Espanya es transposen la llei 11/2023, cada país europeu la transposa en el seu ordenament jurídic amb la llei que sigui, i entra en vigor el 2025. Es dona aquest període fins al 2025 i el juny de 2025 entra en vigor. Hi havia uns certs dubtes de si hi havia un període de cadència fins al 2030. Això no és així, ja ho han desmentit des del Ministeri Espanyol de Salut, i la llei va entrar en vigor el juny de 2025 i és completament d'aplicació al 2025. Per tant, totes les empreses que estan en aquesta norma europea, en aquesta European Accessibility Act, ja han de ser accessibles a dia d'avui, ja portem un any que haurien de ser accessibles. I qui aplica aquesta norma? Doncs, grosso modo, perquè us quedi de forma una mica fàcil d'entendre, aplica a qualsevol actiu digital, pàgina web, aplicació mòbil, que ofereixi un servei. No només que sigui informatiu, sinó que ofereixi un servei. I això com s'aterra? Doncs la normativa parla de que qualsevol servei de comunicació electrònica o audiovisual, serveis de transport, aerolínies, autobusos, qualsevol sistema de transport, serveis bancaris, agències de viatges, turoperadors, xarxes socials, serveis essencials, que és llum, aigua i gas, o comerç electrònic, que això té un impacte grandiós perquè hi ha moltíssimes empreses que tenen un sistema de venda online, sigui perquè fas una subscripció, sigui perquè vens un producte, perquè vens un servei, qualsevol tipus de botiga online. Totes aquestes pàgines web o aplicacions mòbils dintre d'aquests supòsits han de ser accessibles, com deien, ja des del juny de l'any passat. Per tant, ja anem tard. I a més, sumat a tot això, hi ha dues normes més, que és el Codi d'Accessibilitat de Catalunya, que bàsicament amplia molt més en quant a accessibilitat física, en quant a accessibilitat dels equipaments, dels accessos, de la rotulació, té molt més impacte a nivell físic. A nivell digital no té gaire impacte perquè bàsicament qui aplica és força semblant a el que seria la llei europea, però sí que ho detalla molt més i ho concreta molt més. Per exemple, parla d'espectacles, de cinemes, de teatres, de festivals de música, marca unes dates per al compliment. També parla d'asseguradores, que eren un sector que no estava contemplat específicament en la norma europea. En el Codi català sí que el contempla específicament, empreses asseguradores. Llavors parla d'empreses educatives, de serveis educatius, tota una sèrie de supòsits que probablement
ja estaven afectats per la norma europea i espanyola, però si no estaven afectats per la norma europea i espanyola, en el cas del Codi d'Accessibilitat a Catalunya parla específicament, i el Codi d'Accessibilitat de Catalunya hi ha alguns sectors que ja estan fora de termini i hi ha alguns sectors que no. El Codi d'Accessibilitat de Catalunya el que fa és marcar uns períodes segons la casuística. Per exemple, si tens un cinema amb menys de 2.000 localitats, tens 4 anys per adaptar a la pàgina web. En canvi, si tens un cinema amb més de 2.000 localitats, només tenies 2 anys per adaptar a la pàgina web. Aquesta norma va entrar en vigor l'1 de març del 24, per tant, els cinemes que són grans, més de 2.000 localitats, ja estan fora de termini, 1 de març 2026, els que són més petits encara estan dintre de termini, 1 de març 2028. Doncs com això, el mateix amb els hotels, segons la capacitat de l'hotel, segons els festivals, segons el número de persones que hi poden accedir, als teatres, etc. Marca una sèrie de barems. Això sí, és el vostre cas que us afecta, per exemple, si sou un hotel, si voleu m'escriviu i mirem el vostre cas exacte de quin supòsit de la llei catalana us aplica. Però en tot cas, com que si teniu un hotel fareu venda online, ja us aplica la norma espanyola, per tant, ja hauríeu d'estar complint-la per la norma espanyola. Llavors, com us deia, en el cas d'Europa, la norma que ens aplica és aquesta 301-549, que a dia d'avui equival a les WCAG 2.1 AA. Però aquestes WCAG ja s'han actualitzat a la 2.2. Què vol dir això? Que la norma europea, en breu, ja van tard, perquè van dir que ho farien l'any passat, en molt breu canviarà i ja serà un requisit la 2.2. Per tant, en breu haurem d'actualitzar ja tots la normativa i el compliment haurà de passar a ser de la 2.2. I el que dèiem de nivell A, nivell AA, nivell AAA, molt ràpid, bàsicament, per exemple, la 2.1 té 78 criteris que s'han de complir, 25 d'A, 25 de AA, 28 de AAA. I són acumulatius. Si hem de complir la doble, vol dir que hem de fer els 25 d'A i els 25 de AA. Els de la AAA quedarien com a opcionals, no requerits per la llei. I ja de forma molt ràpida, perquè segurament estic fora de temps, com sempre, us explico 4 idees de què vol dir fer una pàgina web accessible o una aplicació mòbil accessible. D'entrada, dir-vos que fer una pàgina web o una aplicació accessible no vol dir posar aquella iconeta que apretes i et fa tot de coses màgiques, que et canvien el text, que et llegeixen la pàgina. Tot això són unes eines que se'n diuen overlays, que serveixen per el que serveixen, que en certs casos poden tenir certa utilitat, però això no és accessibilitat, ni serveix per complir la llei, ni serveix per ser accessible. Ser accessible vol dir agafar el codi de la nostra pàgina, agafar el codi de la nostra aplicació i millorar-lo per tal que tothom el pugui fer servir. I què vol dir això? Doncs, per exemple, assegurar que quan ampliem el text, aquest text no es quedi amagat, no es quedi solapat, que es vegi tot bé. Assegurar que els textos tinguin un bon contrast amb el seu fons, no? Que tot arreu on posem un text, que hi hagi un bon contrast amb el color del fons. Assegurar que tot el contingut té una bona estructura lògica, d'encapçalaments, enllaços, que semànticament tot està ben etiquetat i que, per tant, quan una persona cega, per exemple, entra a la nostra pàgina web, es pugui treure un índex de continguts, com fem amb el Word, per exemple, i que sàpiga de forma ràpida de què parla aquesta pàgina, quins apartats té, pugui saltar ràpidament a l'apartat que li interessa, que tot sigui molt més àgil, que no sigui tot text sense cap contingut semàntic. Una cosa molt interessant que probablement no hi pensem és l'ús del color. Què vol dir això de l'ús del color? Molts cops, les persones que hi veiem, sense problemes visuals, utilitzem el color per transmetre informació de forma intuïtiva. Per exemple, marquem els dies festius en vermell, o marquem els errors en vermell, o marquem les persones que han aprovat un examen en verd, coses així, no? Què passa? Que si jo no puc percebre el color, perquè no hi veig o perquè tinc algun tipus de daltonisme, algun tipus de discapacitat visual, no podré percebre aquesta informació, per tant, no podré saber quin dia és festiu, o no podré saber quin camp està malament, o no podré saber si he aprovat o no he aprovat un examen. Això és un error per ús del color. I com ho solucionem? Doncs transmetent la informació d'una altra manera que no només sigui el color. Si a part de transmetre la informació en color li posem un text al costat que ho digui, correcte o incorrecte, o aprovat o suspès,
O, per exemple, en un calendari no només fem el color, sinó que hi posem un subratllat, o hi posem un marc, o hi posem una negreta, transmetem la informació d'una altra manera, ja la persona pot accedir a aquesta informació encara que no tingui accés al color. Llavors, coses com aquesta, o informació sensorial, el mateix. Si estem transmetent informació, per exemple, clica el botó de baix, clica el botó de la dreta, clica el botó rodó, clica el botó gran, clica el botó en forma de fletxa. Qualsevol cosa que ens vingui al cap que estiguem transmetent algun tipus d'informació sensorial, hi haurà persones que no podran accedir a aquesta informació sensorial, pel que sigui. Llavors, el que hem de fer és donar una alternativa que no faci servir aquest tipus d'informació. I per últim, molt ràpid, una altra cosa que hem de garantir per assegurar que les nostres coses siguin accessibles, que els nostres webs apps siguin accessibles, és que es puguin fer servir sense ratolí. És molt típic en el camp de la programació de pensar només en l'ús de les tecnologies amb un ratolí, que és el més típic, i deixem de banda les persones que pel motiu que sigui, perquè no tenen mobilitat, perquè són cegues, perquè pel que sigui, no poden fer servir un ratolí. I hem de garantir que també puguin fer-ho servir amb el teclat. Doncs això és simplement, a l'hora de dissenyar les nostres webs, a l'hora de dissenyar les nostres apps, pensar com la programem perquè funcioni de les dues maneres, amb ratolí i sense ratolí. I ja per últim, en continguts audiovisuals, afegir subtítols, afegir audiodescripcions. Un text que reprodueixi els àudios i un àudio que reprodueixi els sons. Una cosa per persones que no hi senten, que puguin tenir accés a la informació sonora, l'altra cosa per persones que no hi veuen, que puguin tenir accés a la informació visual. I per acabar, un exemple molt fàcil d'entendre. Si nosaltres anem a comprar un producte al supermercat, per exemple, imaginem anar a comprar un bric al supermercat, un bric de llet. Per una persona invident és complicadíssim, perquè no tenen manera d'accedir al producte, de saber on és, de trobar-lo, no hi ha braille enlloc per detectar-lo, per tant, és completament impossible per una persona cega accedir a aquest producte sense ajuda d'una altra persona. Per una persona amb problemes de parla, li serà molt més complicat informar-se perquè no podrà comunicar-se amb les persones de la botiga. A persones amb problemes auditius, molt probablement el caixer o la persona que hi hagi en una botiga no sabrà llengua de signes, per tant no s'hi podrà comunicar. Tot són barreres que dificulten la compra presencial. En canvi, aquesta mateixa compra, si la fem en línia, una persona amb discapacitat visual podrà informar-se, comparar preus, mirar quin producte li interessa, comprar-lo, pagar-lo, que l'enviïn a casa sense cap mena de dificultat si la nostra plataforma és accessible, podrà veure els continguts audiovisuals per tenir més informació, si vol comprar un producte tecnològic, doncs per informar-se a través de vídeos o àudios o podcasts d'aquell producte, sempre i quan sigui accessible. Una persona que tingui problemes de parla podrà fer servir els xats o problemes auditius, podrà fer servir un xat, un chatbot, un correu, qualsevol sistema de comunicació electrònica per informar-se, per demanar informació i fins i tot per fer la compra, cosa que en directe probablement no podria fer. Per tant, el fet de donar un servei accessible online, el que estem fent és facilitar la vida a moltíssimes persones, però alhora aconseguir que aquestes persones puguin ser consumidors dels nostres productes, que d'altra manera segur que no ho podríem fer perquè no els estaríem donant un bon servei. I amb això ho deixo i dono la paraula a l'Ivan, que és un company de l'equip invident i que us ensenyarà com una persona invident navega. Veig que hi ha una pregunta, no sé si les volem deixar pel final o fer-les ara, com us vagi millor. En tenim una que just ara el Mario ens ha comentat, no? Si hi ha alguna eina que pugui d'alguna manera a través d'aquesta eina comprovar o xequejar si la web que tenim és segons norma o no, no? Vull dir, si hi ha eines que et permeten fer una mica aquesta inspecció i diagnosis, no? Hi ha eines que fan un anàlisi automàtic que et diran si poden detectar algun error dintre de les coses que automàticament es poden detectar. Per tant, si una eina d'aquestes et diu que hi ha un error, ja saps que la teva pàgina no és accessible. Si una eina d'aquestes et diu que no hi ha cap error, no vol dir que sigui accessible. Vol dir que cal fer una revisió manual amb més profunditat per realment verificar que no hi hagi cap barrera. Però d'entrada, el més probable és que si fas servir una eina d'aquestes ja et surti errors, per tant ja sàpigues que la teva pàgina no és accessible.
Si vols, si em deixes l'adreça de la teva pàgina, t'hi faig un cop d'ull mentre l'Ivan fa la demo i en 10 minuts et dic què tal està la pàgina mentre escoltem l'Ivan. El Mario em sembla que... No sé si... Ah, mira. Vale. Perfecte, ara t'hi faig un cop d'ull. I si tenim temps, fins i tot puc ensenyar-ho en obert perquè la gent vegi què vol dir una barrera. I et deixo també una eina automàtica per si li vols fer un cop d'ull després. Perfecte. Ivan, tot teu. Bueno, fa un any que no tinc cap reunió amb client ni res en català, així que no és el meu idioma natiu, sí que faré el que pugui. Bueno, com va dir en David, hi ha coses de les webs, coses que determinen que una web sigui accessible, que són més o menys per a tothom, el contrast de color, que també va parlar Anna abans, i algunes altres coses, però també el teclat, que el va mencionar David, que de fet és una de les proves més fàcils de realitzar a les pàgines web per a determinar si són accessibles o no. Però també hi ha altres casos, com és el meu cas, jo soc completament cec, en què utilitzem tecnologies d'assistència. Anomenem tecnologies d'assistència tant a programes especialitzats com a dispositius que ens ajuden a accedir a en aquest cas, a les pàgines web, a la tecnologia en general, però en aquest cas estem parlant de les pàgines web. I com he dit, dispositius, per exemple, persones que tenen problemes per a moure les mans o el que sigui, poden utilitzar un dispositiu com un teclat però amb 2 botons perquè no hagin de moure tant les mans. I les que només, per exemple, les que només poden parlar utilitzen ja en comptes d'un dispositiu, un programa que és un programa de control per veu de l'ordinador. Nosaltres, com a persones cegues, utilitzem just el contrari. No és el control per veu, sinó que la informació que surt a la pantalla s'escolta per veu. Jo ara tinc els auriculars posats per la trucada, però normalment sempre normalment sempre els tinc posats perquè escoltem tota la informació que està present a la pantalla a través d'una veu artificial que va movent per les pàgines i que ens va comptant més o menys el que hi ha. També per a les persones sordcegues, no sé si això, sordociegas en castellà, es complementa la veu del lector de pantalla amb un dispositiu, així que a més de simplement comentar que a més de per veu la sortida del lector de pantalla pot ser també a través d'aquest dispositiu que simplement mostra el mateix que està anunciant la veu a través de Braille, es diu línia Braille. El podeu cercar en internet o el que sigui, que segur que hi ha imatges per allà. Faré ara mateix una demo del lector de pantalla NVDA, que és un lector de pantalla gratuït que el poden descarregar vostès també. Precisament per això normalment és el que utilitzem per a les demos. Hi ha altres lectors de pantalles que són comercials i costen uns diners, però en aquest cas aquest és gratuït i de codi obert, així que el poden descarregar i experimentar una mica. La primera regla d'or, que és que fa un any i una mica més vaig fer una demo de lector i vaig estar mitja hora parlant del lector i que fa això i fa allò i bla bla. Y em van preguntar, pero es que, perdona, es que, ¿cómo se hace para callarlo?
Per a nosaltres és una cosa molt assumida que per a carregar el lector sense sortir d'ell es prem la tecla control, així que és el primer ensenyament que us dono avui. Comparteixo. Incluir sonido. Normalment triem la pàgina de algo que tingui a veure amb la sessió i, com no, va ser la pàgina d'Eurecat. Ui. A veure. Ja. Eurecat panel, micro, IVA. Vista compacta. Crec que hauríeu de veure i sentir això. Inici, Eurecat. Què passa? Ah. Tono 30, velocidad 40, Bueno, normalment- velocidad 40. Normalment està a aquesta velocitat. Misma página, enlace, verso, continuo, título, región visitada, misma página, lista con 7 elementos, enlace Eurecat. No sé cómo va a definir a Luis, crec que va ser abans, com que teníem una coordinació molt fort o molt bona. Bueno, és aprendre a sentir-lo, bàsicament, a aquesta velocitat. Velocidad 40, velocidad 30, velocidad 25, velocidad 20. Bàsicament, nosaltres naveguem en aquest cas amb les fletxes, també amb altres tecles que ens permeten saltar d'un element a un altre. En aquest cas, amb les fletxes, si navego en aquest cas en la fletxa avall per la pàgina web d'Eurecat, és la pàgina d'inici, com poden veure. Enlace àmbits de coneixement. Em diu que és un enlace i que es diu àmbits de coneixement. Enlace sectors. Sectors, Enlace activitats. activitats, Visitado misma página, enlace talent. visitado misma pàgina, enlace talent. No sé quan he entrat a la pàgina de talent, però segurament si diu que és visitat és que he entrat, òbviament. Enlace actualitat. Actualitat. Bàsicament, això és la navegació en l'ordre lògic de lectura. Normalment, si la pàgina està ben feta, en aquest sentit, aquesta sembla que està relativament bé, és d'esquerra a dreta i damunt avall. Enlace contacte. I, bàsicament, va llegint. La pàgina ens va dient el que anomenem el rol dels elements i també el seu nom, que normalment coincideixen amb el text que està visible. I també podem saltar entre elements, per això és important que la pàgina estigui ben marcada. Hi ha uns elements en tecnologia web que anomenem encapçalaments, per exemple, i tots els títols de la jerarquia de títols de la pàgina han d'estar marcats amb encapçalaments i això ens permet navegar entre els diferents encapçalaments de la pàgina, en aquest cas amb la lletra H. Principal región, agenda de activitats, encabezado nivel 2. Aquest és el títol de l'agenda d'activitats. Cliqueable Congrés Discapacitat Intel·lectual en l'era de la IA, la tecnologia com a motor d'una societat més inclusiva, encabezado nivel 3. I el títol d'aquest congrés, que em va dir abans que agenda d'activitats era de nivell 2 i el títol d'aquest congrés, discapacitat intel·lectual, l'era de la IA, no sé què, és de nivell 3, significa que està en un nivell de la jerarquia de títols més profund. Després també volia mostrar el tema de les imatges, que també és important. Una de les coses que comentava en David era que les eines d'avaluació automàtica podien detectar alguns errors, els que es poden detectar de manera automàtica, precisament, perquè si no cal una revisió manual. I clar, jo vaig pensar mentre estava parlant que al final, per exemple, per posar-les un exemple, un dels errors que normalment és de detecció manual, avui precisament em va passar que hi havia un logotip
fantàstic, que tenia un text que deia qualsevol cosa menys el nom de la marca, era una marca completament distinta, i vaig dir, ostres, això, si està mostrant el logotip de la marca X, no pot dir el text alternatiu una cosa completament distinta, perquè si no, no ens enteraríem. Aquí tenim un menú de xarxes socials, crec que... Título, región, lenguaje, switches, navegación, lista con 7 elementos, LinkedIn, enlace. Normalment aquí es mostren els logos, no sé si en aquest cas, no els estic veient, així que no sé si en aquest cas també. Suposo que sí. Enlace Instagram, enlace LinkedIn. Sí, aquí... Què diu? Fuera de el I. Diu LinkedIn in. Bueno, molt bé, molt bé. Diu LinkedIn in. Si aquí, en lloc de LinkedIn, que és el logo que s'està mostrant, posés, jo què sé, qualsevol altra cosa, no sabríem que el que realment s'està mostrant a la pantalla és el logo de LinkedIn que ens permet obrir el perfil d'Eurecat a LinkedIn. Aquí diu LinkedIn in, és una cosa relativament habitual que com no es veu, no s'adoni la gent que revisa les pàgines de que els textos alternatius tenen algun petit error, com és el cas aquest que pon LinkedIn. A veure. Enlace LinkedIn. Sí, LinkedIn. Bueno, crec que això bàsicament és el que volia comentar, uns quants exemples la demo del lector de pantalla és uns quants exemples de com pot afectar la navegació i l'experiència d'una persona amb discapacitat visual. Repeteixo, en PDA, en V baixa, es diu el lector de Non-Visual Desktop Access, poden entrar a descarregar-lo. És tot una mica molt abrumador per a alguna persona que veu, però bueno, crec que sempre és interessant i sobretot si realment tenen curiositat, crec que sempre és interessant dar-li ahí una provada. Vista compact. App desactivada. Genial. Doncs, merci, Ivan. Mentre parlàvem, he anat fent un cop d'ull a la pàgina que ens ha compartit perdó, que no dic el nom, en Mario. Si et sembla bé, Mario, la comparteixo i així ens serveix una mica d'exemple de cosetes d'accessibilitat perquè tothom tingui una noció de què vol dir que una pàgina sigui accessible, que no sigui accessible, què fem els tècnics d'accessibilitat a l'hora de mirar l'accessibilitat d'una pàgina, coses d'aquestes. Veiem si us la puc compartir, veig que anem bé de temps. Val. Què vol dir que una pàgina sigui accessible? El que dèiem, no? Hem de mirar 50 punts de les normes, o més, en el fons, si apliquem la norma europea són més punts. Però per fer-ho fàcil ens agafem en els 50 de les WCAG i cada un d'aquests punts al final ens està dient una necessitat concreta, una manera concreta de fer servir la tecnologia a la qual hem de donar resposta. A l'1.1, doncs, per exemple, que tots els continguts que no siguin en format textual els hi hem de donar una alternativa textual. Aquest seria l'1.1, que anem a mirar, no? Doncs què vol dir? Doncs, per exemple, aquí tenim un logotip, que una imatge, un logotip no és un contingut textual, doncs hem de mirar que realment tingui un text alternatiu. Veieu el codi? Ara he obert el codi? Sí. Sí, es veu bé? Perfecte. Doncs, si anem a veure el codi, crec que el faig una miqueta més gran, que el veieu millor. Si puc. Em deixarà fer-ho més gran. No, perdó, no sé si ho veieu bé, és que estic amb el portàtil i no em deixa fer-ho més gran. Bueno, si no es veu del tot, us ho explico. Aquí tindríem el logotip, aquest embolica, i
correctament en aquest cas tenim un text alternatiu que en codi és això alt, que posa embolica. Per tant, aquí seria perfecte. Una persona cega que arribés en aquesta imatge, evidentment la persona cega no podria llegir l'imatge, però podria veure, se li llegiria aquest text alternatiu, per tant accediria correctament en aquesta informació. En aquest cas això és una de les coses que mirem i que és correcte. Per exemple, en aquesta altra imatge, anem a mirar què hi posa. En aquesta altra imatge posa embolica en concierto. Està bé, és un text alternatiu que podria ser una mica més descriptiu, però és bastant descriptiu del que és, per tant, està bé. Això aniríem mirant imatge per imatge. Aquí, en aquest cas, l'una teclados. Val, és correcte. En aquest cas... Aquí, perdona, és que entenc que estan sortint unes finestres pop-up, no? Perquè a vegades no s'acaben de... El codi. De veure. És el que us comentava. El codi el veieu o no? Potser no el veieu, el codi. Surt l'etiqueta imatge a dalt. Vale, no, és el que es comentava. Vale, per això ho he preguntat, si veieu el codi. Espera, intento compartir-ho diferent, aviam si puc fer que veieu. Sí, exacte. Per això us comentava si ho veieu. Val, potser si us comparteixo tot. Vale, ara podeu veure el codi, aviam. Ara sí que el veieu? Això? Sí, ara sí. D'aquí baix? Ara sí, no? sí. Vale, perdó. Per això us preguntava abans si ho veieu o no ho veieu. Perfecte, doncs la idea és això, no? Ara, mira, us ho faig més gran, a més, ho veureu més bé. En el que és una mica tècnic, però perquè ens entenguem, això és una imatge, i aquí dintre del codi de la imatge hi posem aquest text alternatiu, aquest alt, que explica la imatge. Això serveix perquè quan una persona cega arribi en aquesta imatge, se li llegeixi aquest text en comptes de l'imatge com a alternativa a la imatge. Per tant, en aquest cas, això és una cosa que està correcta. He anat mirant més o menys les imatges i estan força bé totes. Els textos alternatius, aquí també, imatge, text alternatiu, alt embolica, per tant, en aquest cas, això estaria bé. Una altra cosa que mirem. Mirem que hi hagi bon contrast entre text i fons. Per exemple, aquí costa molt de llegir aquest nosotros, aquest personajes, fins i tot aquí costa una mica aquests textos amb el fons. Això hi ha unes eines, per exemple, hi ha una eina que es diu Color Contrast, tu poses Color Contrast a Google i te'n surten moltes, qualsevol va bé. Entre tu hi poses el codi del text i el codi del fons i et diu si és o no és accessible. Però així de cop d'ull, ja per experiència, jo aquí ja us diria que això no és accessible, això segurament no és accessible. I llavors a la home n'he vist un aquí que era tan poc accessible que he necessitat una eina perquè me'l detectés perquè ni ho veia. Què és això? Aquest 0,1, aquest 0,2... Té tan poc contrast que no me n'he adonat ni que hi havia un 1, un 2, un 3, un 4. O sigui, aquí clarament hi ha un error d'accessibilitat perquè jo sóc incapaç, pràcticament, jo que no tinc cap mena de discapacitat visual, em costa moltíssim de veure aquest 4, aquest 5, aquest 6. Imagineu-vos algú que tingui una pantalla en blanc i negre o algú que tingui un problema de percepció de colors, no? Doncs, per exemple, això seria un error d'accessibilitat. Aquests textos que no tenen prou contrast amb el fons. Això és un altre exemple d'error d'accessibilitat. La resta ho veig bastant bé. Aquests colors, aquest groc en blau, tot això, té bastant bon contrast, no hi hauria gaire problema. Què més mirem quan anem a mirar coses d'accessibilitat? Mirem que tot el que es mogui es pugui parar. Per exemple, en aquest cas tenim això, que es va movent, i no tenim cap botó de pausar-ho. L'única manera que tinc de pausar-ho és posar-m'hi a sobre. Seria millor si poguéssim posar un sistema de pausar, no? Doncs això seria una de les altres coses que mirem, que no hi hagin elements que es moguin, que no tinguin opció d'aturar-se. Per què això? Doncs, per exemple, el típic, no? Aquells dels carrusels que es van movent a la home d'una pàgina. Què passa? Jo sóc una persona, per exemple, amb una discapacitat cognitiva, estic intentant llegir aquest text, però tinc una cosa aquí que se'm va movent a dalt. La vista se me'n va cap a dalt i no em puc concentrar en aquest text.
cada cop que intento concentrar-me en llegir això, hi ha una cosa que es mou a dalt que em molesta, que em despista, que fa que se me'n vagi la mirada i que no em pugui focalitzar en el text que estic intentant llegir. Doncs estem creant una barrera, estem complicant que una persona pugui accedir a aquesta informació. Més coses que mirem, per exemple, navegació per teclat, el que dèiem al principi. Com es mira la navegació per teclat? Doncs en comptes de fer servir el ratolí, fem servir només la tecla tabulador. Ara jo apreto, em col·loco l'inici de la pàgina i apreto la tecla tabulador. Val? Començarem aquí l'inici. Ara sí que nosotros, personajes, música, tienda, contacto. Fins aquí jo vaig apretant la tecla tabulador i va bé, es va movent, vaig saber on estic. Ara em salta escuchar, tienda, perfecte. Ara aquí em salta una cosa que no sabem ben bé què és com un enllaç o un botó amagat. Veieu que aquí hi ha com un enllaç que me'l marca que no sabem ben bé què és. Això seria una mica d'error d'accessibilitat perquè no sabem el que és. Això està bé, em va saltant. L'objectiu és que em vagi saltant per tots els elements clicables, siguin botons, siguin enllaços, siguin formularis. Jo vaig apretant el tabulador, em va saltant. En aquest cas, la pàgina és bastant accessible en quant a ús del teclat. Jo vaig saltant, vaig passant tots els elements. Ara he anat molt ràpid, però bàsicament aquí puc seleccionar els elements de la botiga, puc seleccionar aquests enllaços d'Instagram, TikTok, puc emplenar el nom, el mail, puc enviar el missatge, puc anar aquí als canvis d'aquests enllaços. Per tant, el que seria la navegació amb teclat, que és una de les altres coses que es miren, funciona perfectament. Més coses que mirem, per exemple, els formularis. Quan nosaltres arribem a un formulari, hem d'assegurar que la persona sap què hi va a cada camp de formulari. En aquest cas està ben fet. Tenim una etiqueta que diu nombre, que està enllaçada amb el camp de formulari. Tenim una etiqueta que diu email, que està enllaçada amb el camp de formulari. Per tant, la persona invident, per exemple, arribaria en aquest formulari i se li llegiria correctament aquesta relació entre etiqueta i camp de formulari, que és una de les altres coses que mirem i que està correctament feta. Més coses que mirem, doncs, ampliació. Ampliem el contingut i, com dèiem, hem d'assegurar que podem accedir a tot. Ara he ampliat fins a un 200%, podríem arribar a ampliar fins a un 400%. I hem d'assegurar que accedim a tota la informació. Això per persones que tenen baixa visió, que necessiten ampliar-se molt el text. En aquest cas l'hem pogut ampliar molt i accedim a tota la informació, sembla, de forma bastant còmoda. Per tant, altre cop tindríem un contingut accessible. Aquí, en canvi, per exemple, en el menú, no puc accedir, ara parlo de memòria, però crec que hi havia més elements que nosotros, personajes i música. Quan ho tinc ampliat, veieu que no puc anar cap avall, no tinc manera d'anar als elements de baix del menú, això seria una barrera. Si jo soc una persona amb baixa visió, necessito fer el text molt gran, no puc accedir als elements de menú, només puc accedir a aquests 3, no puc accedir als altres. Per tant, aquí tindríem una barrera per persones amb baixa visió que necessiten ampliar-se el text. A tienda i contacto no hi podia accedir, per exemple. I com això, doncs, anem fent, com us deia, els 50 punts, que cada punt mira una cosa diferent. Aquí ara no hi he entrat, però, per exemple, els vídeos haurien de tenir subtítols, haurien de tenir audiodescripció que expliqués el que està passant, si volem que la persona cega entengui el que està passant en el vídeo. Això és qüestió de mirar-ho i també veure si està activat. I com això, doncs, aniríem mirant aquests 50 punts, anar verificant que es compleixen i, en el cas que no es complissin, mirar en el codi per què fallen i corregir-ho. Seria la manera de fer-ho accessible. Allà veig que tenim alguna pregunta. Si voleu, acabem de fer-los en aquest moment que ens queda. Entenc que l'indexació dels webs amb els LLM a través dels WebMCP o tal és el futur. Si els usuaris que normalment no requerim l'accessibilitat utilitzem aquestes eines, entenc que els usuaris que utilitzen les eines d'accessibilitat accedeixen als nostres web amb llenguatge natural.
És previsible que relativament poc temps també sigui un requeriment legal la integració dels webs accessibles amb llenguatge natural. Sí. O sigui, és evident que la intel·ligència artificial ens ajuda i que ens ajuda molt i ens ajudarà més al futur a les persones amb discapacitat. És un tema una mica complex. Si voleu, mira, us aprofito per fer propaganda de He venido a hablar de mi libro. Tenim un podcast que es diu Accesibilitat sin trampa ni ratón, on parlem d'una forma així una mica distesa i entenible, sense entrar molt de detall, temes d'accessibilitat. I un dels capítols que tenim és, de fet, parlen sobre accessibilitat i intel·ligència artificial. Ho dic perquè tenim tot un capítol gravat sobre això i ara explicar-ho seria complicat en 2 minuts. Però de forma molt ràpida hi ha 2 problemes en aquesta aproximació, que és la inseguretat que crea l'usuari dependre de la intel·ligència artificial per fer qualsevol cosa, per fer un tràmit. Imagina't que fer una transferència bancària depengués de la intel·ligència artificial. Nosaltres que hi veiem, miraríem que no s'equivoqui, que ho fa tot bé i endavant. Però si depenc 100% de la IA, em crea una inseguretat terrible. Imagina't que al·lucina i en vez de transferir-me 100 euros me'n transfereix 1.000. Això crea molta inseguretat a dia d'avui perquè encara no tens aquesta confiança amb la IA. I l'altre és un tema de privacitat. Tu estàs obligant a l'usuari, si l'única alternativa que li donem en quant a accessibilitat és passar per un LLM, a no ser que el tingui en un local, estàs obligant a enviar dades a una plataforma externa i poder l'usuari no les vol enviar, per el que sigui, no les vol compartir o fins i tot li pot fer por de que es publiquin de forma no desitjada. Per tant, si no li donem una alternativa accessible, real, a la nostra pàgina web i l'obliguem a fer servir la intel·ligència artificial, estem creant una discriminació en aquest sentit. Tot i que, evidentment, ajuda molt i les persones amb discapacitat ho fan servir molt. I veig que l'Anna havia contestat també. A dia d'avui, les eines d'accessibilitat ja permeten accedir als webs a través de les capes semàntiques, record de pantalla, navegació, però això no cal exactament... Vale, exacte. Anna, et fitxarem com a part de tothom. No ho crec, soc molt feliç, Eurecat, però agraeixo la proposta. Però sí, és exactament això. Ara mateix, a dia d'avui i legalment, el requisit és fer les pàgines realment accessibles, fer les aplicacions realment accessibles. No valen ni plugins, ni eines, ni intel·ligències artificials que probablement poden ajudar, però que no són una solució integral per assegurar l'accessibilitat a tothom. Genial. No sé si hi ha alguna pregunta més. Crec que estem bastant a l'hora que havíem previst. Sí, jo com hauria de... Tinc una pregunta, què hauria de fer una empresa que volgués ara dissenyar la seva web i com hauria de pensar-ho? Perquè, clar, una cosa és que tu ja la tens i llavors fas 4 modificacions, o 4, o les que siguin. L'altre és dir, no, jo vull començar de zero, vull fer-me la pàgina web o la meva aplicació mòbil. Com incorporo aquest component d'accessibilitat, no? Clar, el problema més gran que hi ha a dia d'avui en quant a fer les coses accessibles des de zero és el desconeixement que hi ha en el sector de com fer-ho accessible. Molt probablement, si intenteu contractar una empresa que us faci una pàgina web accessible o una aplicació mòbil accessible, el més probable és que o no en trobeu cap o en trobeu alguna que us dirà que ho fa i que en realitat fa el que bonament pot, però no té experiència ni coneixement. Hi ha molt poques empreses amb coneixement, hi ha molt poques tècnics que en sàpiguen. El millor, el que recomanaria és anar de la mà d'una empresa d'accessibilitat, d'una empresa experta, nosaltres o altres empreses que hi ha d'accessibilitat, que faci aquest acompanyament i assessorament en l'empresa de desenvolupament per fer la pàgina, per garantir que realment la pàgina sigui accessible o que l'aplicació mòbil sigui accessible, o contractar directament una empresa d'accessibilitat que us ho faci, que això, nosaltres o altres empreses que fan desenvolupament específicament accessible. Si no, és complicat. I a nivell intern, si realment vosaltres teniu un equip de desenvolupament, jo el que recomanaria és formar-vos, formar l'equip en quant a accessibilitat, incorporar eines que us ajudin a millorar els processos per ser cada cop més accessibles, i també mentalitzar-se que al final és un procés, que si ara de cop arribeu demà a l'oficina i dieu no, hem de fer-ho tot accessible, serà impossible fer-ho des de zero. És un procés, la gent s'ha de formar, la gent s'ha d'adaptar, s'ha d'anar millorant cada cop fer-ho millor i
Potser en un any podem fer les coses accessibles, però així de cop no ho aconseguirem. Serà un procés i cada cop anar-ho fent millor. Però jo el que us diria és anar-ho incorporant des de ja, perquè al final l'accessibilitat ha vingut per quedar-se, és un requisit legal i cada cop anirà més. Per tant, quan abans us aneu formant, sobretot els que teniu equip de disseny o equip de desenvolupament, millor perquè ho anireu necessitant. I com més independents sigueu, doncs al final més econòmic és que no pas dependre sempre d'empreses externes que us haguem de fer aquest assessorament. Correcte, moltes gràcies. Vosaltres. Estem en el termini, més o menys ja havíem dit a aquesta hora. No sé si hi ha alguna pregunta més. Les presentacions us les farem arribar i en tot cas ho deixaríem aquí. Evidentment, doncs, qualsevol cosa ja ens podeu adreçar a l'oficina, amb l'Anna, a través del correu corporatiu, us podem posar en contacte també amb la gent de Tothom Web, vull dir que en aquest sentit a la vostra disposició i pel que necessiteu. El mateix, per part nostra també, nosaltres com a empresa tenim, evidentment som una empresa, però tenim una part de vocació social d'ajudar, de transmetre això que estem fent avui mateix, d'explicar per què és important l'accessibilitat. Per tant, si teniu dubtes, si podem ajudar, ens ho pregunteu, us intentarem ajudar sense compromís i sense cost, i llavors ja, si realment hi ha un projecte, ja en parlarem. Però d'entrada, cap problema en ajudar, intentarem fer el màxim que puguem. Perfecte, doncs res, moltes gràcies i esperem que us hagi aportat i bueno, fins a la propera. D'acord? Merci a tothom. Molt bé, adéu-siau. Sí. Bon dia. Adéu-siau.